La campanya perquè volem denunciar a totes les línies que travessen les comarques gironines. Ens trobarem a Figueres, a Girona, a Flaçà, a Blanes, a Maçanet. Tota la gent està doncs, fent aquesta actuació, aquesta acció en les diferents estacions per denunciar l'increment. L'increment de mitjana d'un 20% dels preus dels bitllets. Els d'anada i tornada ara no hi ha descompte i el de Girona doncs, ja val 20 euros per anar a Barcelona i també els descomptes per als nens també els han anul·lat, no? Fent que allò que és imprescindible, que és el foment del transport públic per un país modern, doncs cada vegada es va endarrerint més, no? I acaba hi ha més dificultats. A més, un transport públic que és utilitzat per les classes populars, també per les classes mitjanes que poden anar a treballar a Barcelona, però també que poden utilitzar per anar d'oci, per anar al metge, etc, etc, no? I ens trobem amb que la paradoxa que precisament el transport públic més utilitzat, el més demandat, com és el transport ferroviari, és el que hi ha menys inversió, tant pel govern de l'Estat com pel govern de Convergència i Unió, no? I ens trobem amb la situació de que s'ha invertit uns diners desorbitants amb el TGV i, en canvi, amb el regional i amb el Rodalies doncs no hi ha hagut cap inversió. L'exemple el podem veure aquí a Girona mateix, no? Què passarà a Girona Ciutat amb el tren convencional? Soterrarà o no soterrarà el tren convencional? I l'estació? Com tindrem l'estació? Deixarem de potes a l'aire el parc central com hi ha en aquests moments? O sigui, masses preguntes sense resposta davant una necessitat vital com és en un país modern el transport públic i el transport públic ferroviari, no? I per això nosaltres presentem alternatives, no? La primera alternativa, hi ha d'haver-hi una llei de finançament del transport públic per saber quina és l'aportació dels governs, de les administracions, i quina és l'aportació dels usuaris, no? Per tal de que un objectiu primordial sigui aquest foment. Però aquest foment del transport públic no només serveix per transportar persones o mercaderies, sinó també perquè serveix per crear ocupació. En el transport i la mobilitat sostenible hi ha un dels elements de creació d'ocupació que s'estan utilitzant a tota Europa. Tenim fàbriques a Catalunya de construcció de trens, tenim tot el servei auxiliar de la construcció de trens que hauríem d'utilitzar també per crear ocupació, no? Res no es dona això en el govern de Convergència i Unió, res no es va donar en el govern del PSOE, res no es dona en el govern del Partit Popular, i per això nosaltres proposem, a part d'aquesta llei, doncs també una tarifació social. O sigui, que joves, persones aturades, gent gran, estudiants, doncs tinguin uns bitllets molt més barats. Una tarifació àmplia, que pugui arribar als joves, que pugui arribar als estudiants. I aquest és l'element de fidelitzar doncs, aquestes persones, i és el que no s'està fent. Nosaltres vam presentar una moció en el Parlament de Catalunya la setmana passada, es va aprovar per tots, que instava precisament a fer aquesta nova tarifació i canviar la política que està portant Convergència i Unió. Veurem si ho compleixen, nosaltres serem amatents, perquè des de sempre hem set els que hem defensat el transport públic i hem estat en contra de la construcció del TGV, que com s'està comprovant ara i sembla que hi ha més gent que es dona la raó, no serveix evidentment doncs, per cohesionar, per tal de que la gent pugui utilitzar el transport públic, no? Al contrari, només està al servei d'uns quants.